negatiu. Vull dir, quan un equip va guanyant 5-2, té les ocasions que ha tingut i no és capaç de matar el partit, doncs, bueno, i nosaltres que no estem fins defensant de 5, doncs passa el que passa. No ha pogut ser, potser és que no estem preparats per lluitar per play-off, no? Jo el primer culpable perquè la defensa de 5 no acabem de trobar el sistema perquè no encaixar gols, però és que estem encaixant moltíssim gols, ens estem ficant tots els partits per davant i els acabem perdent per la 35, no? Són situacions que no acabem de controlar i si no millorem aquest aspecte és molt complicat guanyar els partits. No hi ha hagut dos equips, hi ha hagut un i que a la segona part hem tingut 3 per matar el partit, en vas 6-3 i ells se'ls para l'eufòria, no són capaços de matar-ho i nosaltres, ja ho torno a repetir, el nostre plantejament de defensa 5, evidentment des de la banqueta me'l tinc que replantejar perquè últimament no estem funcionant, no sé a veure si trobem alguna solució perquè no passi.